Jugadors i exjugadors de l'Associació Esportiva La Perestroika es van donar cita aquest dissabte a les 12 hores de bàsquet Torneig La Perestroika. Una ocasió única per retrobar-se amb antics companys d'equip i amics que potser feia 15 anys que no compartien pista. Nosaltres som super orgullosos de veure que hi ha hagut gent més jove que nosaltres que ha volgut mantenir la falera i la rauxa d'aquest equip i conèixer-los i que t'expliquen les seves vivències. I estan disfrutant tant com vam disfrutar nosaltres a la nostra època, trobo fantàstic. I tot en motiu del 25è aniversari d'un torneig que va plegar el pavelló de bàsquet de les Franqueses a prop de 200 persones. L'important no era tant guanyar, sinó passar-ho bé fent esport. El més important és el bon rotllo que hi ha entre tots els equips. Molt més que qui vol guanyar, qui no vol guanyar, doncs s'ha creat una camaraderia i un bon rotllo en tots els equips que és, jo crec que és el que realment val la pena d'aquest torneig. Això i els meus companys. Perfecte. Moltes gràcies. Merci, La final se la van disputar el Talleres JCM i els Pitopàusicos, sent aquests últims els guanyadors finals amb només 4 punts de marge. 12 hores de bàsquet i amistat que van fer les delícies de tots els participants.